Els grans mitjans pateixen per adaptar-se als nous temps. Per contra, cada vegada hi ha més micromitjans i periodistes en solitari que amb eines a baix cost fan periodisme de gran qualitat i aconsegueixen viure d'ell. En el nou ecosistema periodístic, el periodista no només ha de crear contingut de qualitat, sinó ser capaç d'explicar històries d'una forma diferent, difondre en xarxes socials, gestionar la comptabilitat, aconseguir formes de finançament i tenir una visió estratègica de la seva carrera i de la seva empresa. Els principals objectius del curs són els de formar professionals que siguin capaços de trobar nínxols comunicatius, desenvolupar un model de negoci rendible i gestionar la seva pròpia empresa, des de la producció de continguts fins a la gestió comptable, comercial i estratègica.